Hola, em dic Ivo Vinuesa i presento una peça que es diu Give Me 3 Days. És un vídeo de 6 minuts realitzat amb iPad, que és una de les premisses que em van donar a l'hora de crear aquesta peça. I bueno, la història sorgeix a partir de la demanda per part dels comissaris de l'Eudald Camps d'aquesta exposició, del viatge extraordinari, de realitzar un itinerari per la ciutat de Girona. Llavors la meva peça sorgeix a partir de... Bueno, són dos viatges. Per una banda hi ha un viatge físic pels autobusos de Girona, per totes les línies d'autobusos, que per mi és com un travelling interminable per la ciutat, i això seria un viatge que vaig anar filmant durant aquests 3 dies, pujant a totes les línies i anant filmant dintre els autobusos. I l'altre viatge que seria per mi un viatge mental o un viatge col·lectiu, un viatge de la memòria col·lectiva, que és el que sorgeix de l'entrevista que Lance Armstrong va fer amb Oprah Winfrey, on reconeixia haver-se dopat i tot això, no? Aviam, triar el personatge de Lance Armstrong sorgeix a partir de que, quan jo estava creant la peça, vaig estar ficat bastant amb la història del Barri Vell i dels jueus i de Nachmanides, que era un jueu molt important, que era metge, i bueno, a partir d'aquí, estirant del fil, la medicina, els jueus i les drogues, i bueno, no sé com vaig anar a parar a la casa de Lance Armstrong, que Lance Armstrong tenia al Barri Vell, on suposadament allà tenien tot el seu complot de dopatge i estaven tots els ciclistes allà fent-se transfusions i tota aquesta història, no? Llavors Lance Armstrong va estar vivint a Girona durant un temps, uns quants anys, i allà va tenir la seva base d'operacions, no? Realment és una excusa, no?, per buscar un personatge mundialment conegut vinculat a la ciutat de Girona, però clar, ara, després de tot el que li ha passat, és com un personatge oblidat, no? I m'interessava molt les seves reflexions en aquesta entrevista sobre les imatges de les persones i de la gent que viatja amb autobús per Girona. Això produeix unes noves lectures sobre les coses, no? I el que he fet és també treballar amb l'entrevista al Lance Armstrong, traient-li tota la component de ciclisme, de dopatge. Llavors moltes vegades per mi sembla que parli de la cultura, de l'art, del matrimoni, de moltes coses, parla de moltes coses i de res a la vegada, no? És una conversa una mica buida, no? I bueno, i això és el que he intentat fer. També volia dir que a l'oficina de turisme de Girona em van demanar, sisplau, que digués que a veure si feien un mapa dels autobusos perquè la gent pugui consultar, perquè l'Ajuntament no el té, i seria bo tenir-lo. Un mapa en paper, vull dir, I res, això és tot. Per altra banda, a dir que jo em dedico a fer documentals i peces de videoart, quasi sempre amb un component etnogràfic o social, no? Per això també he escollit les línies d'autobusos i la gent que hi va, que després d'haver estat 3 dies d'autobús en autobús, veig que la gent que puja als autobusos, la major part són dones, immigrants, gent de la tercera edat i alguns nens i nenes, però bàsicament són aquest tipus de persones. I res, gràcies i fins ara. Adéu.